Des d'aquesta setmana passada, la policia local i Protecció Civil a Lloret de Mar s'han traslladat a la nova caserna situada a l'Avinguda de les Alegries número 32. La construcció d'aquest edifici és una vella reivindicació del sector de seguretat municipal, després que les antigues casernes del carrer Verge de Loreto quedessin insuficients per acollir totes les necessitats dels cossos de seguretat. Les obres es van projectar el 2012, però després de diversos entrebancs no va ser fins al 2014 que va començar-ne la construcció. Ara, un cop fet el trasllat dels serveis i les atencions, des de la nova caserna es podran fer amb molta més comoditat. Pensem que el cos portava gairebé quasi 30 anys amb unes dependències que teòricament eren provisionals. El cos ha anat creixent i evidentment feia falta una infraestructura d'aquesta mena perquè no es podia assimilar que estiguessin al lloc on estaven abans. No? L'edifici té gairebé 2.000 metres quadrats de planta baixa i 2 alçats. Els accessos principals estan situats a la planta baixa en 3 zones, una de pública, una de restringida per al cos de seguretat i una altra de semirestringida amb els locutoris o bé la zona de testats. La primera planta té una àrea d'ús públic i una zona amb sala de reunions, despatxos i armeria. La segona planta és d'ús restringit amb els vestidors, magatzem, la sala d'esbarjo, el despatx sindical o bé el despatx de Protecció Civil. L'edifici també disposa d'un soterrani per aparcament, arxiu, galeria de tir i magatzems. Tot i el canvi d'emplaçament de la policia, els telèfons de contacte són els de sempre, 972 36 17 36, així com el 092.